Rap Ràdio presenta Món Verd amb Ivan Sunyer. Natura, medi ambient i sostenibilitat. Benvinguts a un nou programa de Món Verd, l'espai on parlem dels temes més actuals sobre l'ecologia i el medi ambient, i no ho faig sola, sinó que ho faig sempre amb l'Ivan Sunyer des del seu poble, des d'aquí a Catalunya, que ha vingut a passar la Setmana Santa. Benvingut, Ivan, com estàs? Gràcies, molt bé. Des de Batea, ara en un sol radiant. Ahir va ploure bastant, però... Bueno, És un temps canviant de primavera. ja se't comença a veure més vermellet. Això és que ja t'ha tocat Sí, més sí, la sí. caloreta d'aquí, eh? Sí, com ara et comentava, quan la pluja descansa un ratet, anem a aprofitar i ajudo al meu pare que està fent hort i vaig compaginant la feina en una mica de vida de poble, que va molt bé de quan en quan. I tant. Doncs avui, Ivan, portem un tema bastant tens i intens. O sigui, analitzarem una mica com està afectant tot el mandat de Donald Trump en el tema de l'ecologisme i el medi ambient, ja que estem parlant molt d'aranzels i de la crisi aranzelària que està patint el món a nivell econòmic, però altres sectors, com és el que tractem aquí a Montverd, doncs també es veuen igual de copsats i afectats per les decisions que implica tenir a Donald Trump al govern dels Estats Units. En aquest sentit, i arrel de l'eliminació de projectes d'investigació meteorològica i del canvi climàtic, tu ens explicaràs una mica com està la situació allà i com s'ha vist afectada amb el seu retorn. Doncs primer que tot hem de tindre a la ment, hem de ser conscients que Donald Trump, a part d'un populista, és un negacionista del canvi climàtic, i això forma part de la seva ideologia, del seu ideari. Per tant, tot el que ve a ser els estudis per a conèixer millor el planeta Terra, per a conèixer com el clima està canviant, per a ell és el contrari del que busca. Ell busca tornar a fer la gent més ignorant, no estudiar massa coses, va retallant en els consellers d'educació i busca retrocedir en tots els aspectes vers el cuidar del planeta Terra, la transició energètica, com anirem parlant en molts dels temes que sortiran. Tot el contrari que en els últims anys el Tractat de París i tots els esforços de governs més progressistes democràtics han anat treballant. Posem una mica en context perquè és això que has dit, no? Tot el tema de Trump no només és que és un negacionista, sinó que és això. És una persona una mica detractora del que són les investigacions, del que és fomentar una educació per futurs pròxims, i a partir d'aquí doncs, passen una sèrie o afecta més aviat a una sèrie de processos importants, com podrien ser, doncs, com has dit, el retrocés en el compromís del canvi climàtic, el desmantellament de regulacions ambientals, tot contra reformes del que s'havien implementat en els últims anys per a la lluita contra l'escalfament global, la transició energètica, les regulacions ambientals que havia fet el propi Biden les ha retallat, i, com no, és que ell té a la ment que la manera de reindustrialitzar i make a great America again és tornar a la vella escola, la vella forma de produir, cremar carbó, combustibles fòssils com petroli, gasolina, i tornar a l'antic, perquè és la manera que ell creu que es podrà generar riquesa el més aviat possible. Però ja el veiem com fa, no? Hem vist els arancels i la guerra comercial contra Xina, i ve una de les pitjors parts que està atacant a la ciència, directament. Molts col·legues, per exemple, molts que ja coneixia, però molts que vaig conèixer al projecte d'investigació que vam anar l'any passat a Xile,
pues quasi la meitat dels investigadors eren d'universitats dels Estats Units, perquè el vaixell, l'institut, l'Smithsonian Institute, és americà, i molts dels participants ara que havien fet plans que havíem d'analitzar les mostres, de fer datacions, pues, tot el que porta al projecte el nom de clima ve quasi estigmatitzat, ve prohibit per Donald Trump. Anem a repassar una mica, perquè nosaltres hem extret fins a sis camps, per dir-ho d'alguna manera, que s'han vist afectats per totes aquestes decisions de Trump, que, com bé he comentat abans, el retrocés en el compromís climàtic global, ara ho has comentat una mica, el de l'acord de París, s'han tornat a trencar els compromisos internacionals per reduir les emissions, això afecta, no?, la debilitació de la cooperació global entre el canvi climàtic, el desmantellament de regulacions ambientals doncs fa que també s'hagin eliminat o relaxat més de 100 normes ambientals, incloent protecció d'aigües i els límits d'emissions, etc. Però comentem-ne alguna més, perquè després sí que és veritat que passarem a parlar sobre una de les últimes retallades que ha fet, però així també posem consciència verdaderament de tot el que fa Donald Trump i realment a on afecta. Pues sí, Júlia, com dius, el propi Trump està enfrontant-se en estats del mateix país que volen ser una mica més progressistes, segurament seran estats en govern democràtic, que tenen polítiques més verdes, més d'energies renovables i va per ells. Perquè el que et dic és que és una ideologia per a ells. Com abans el comunisme, doncs ara és el canvi climàtic, és l'enemigo público per al sistema de Trump i per als seus súbdits, perquè és gent que encara que vegin que els arancels ara estan perjudicant i fent malbé l'economia interna, abans haurien de veure en pobresa al carrer que deixar de seguir el líder. Podem parlar també dels enfrontaments amb els estats que, com bé dius, ell s'enfronta amb els seus propis estats, com Califòrnia o Nova York, no?, perquè intenta bloquejar aquestes lleis que els altres estats sí que promouen, que són lleis cap a energies netes o cap a agricultura sostenible. I també una de les últimes que ha fet Donald Trump és l'eliminació de programes climàtics, això, cancel·lant programes que donen suport al que dius tu, l'agricultura sostenible o climàticament intel·ligent. De fet, hi havia un projecte, no?, un projecte d'agricultura sostenible i climàticament intel·ligent que comptava en un pressupost aprovat de 3.000 milions de dòlars, que directament, clar, és que si ell és contrari a tot això, és negacionista, per a ell és una pèrdua de diners, per tant, l'ha acusat directament de malgastar els recursos federals i ja dic que que no hi ha diners i no hi haurà investigació. Exacte. I així tot és un munt d'universitats, a projectes més petits, que tenien objectius d'estudi del planeta, del clima, dels oceans. Com és l'última que sabem, que és l'eliminació de la branca d'investigació climàtica de la NOAA, Administració Nacional Oceànica i Atmosfèrica. Una participant del que parlàvem al vaixell Echir era una observadora de la NOAA i ella ara mateix pràcticament s'està quedant. Com es va viure aquesta notícia? Ella com ho va viure? Perquè des de la gent que ho veiem molt clar que està passant, o sigui que el canvi climàtic és un fet i és una evidència, ella que és qui realment fa que nosaltres en siguem conscients, com rep aquesta notícia? Vull dir, ha de ser una impotència molt gran. És impotent, és una frustració impressionant que l'any 2025 hagi de governar una persona el món, veient tot el que està passant, parlam de danes, parlam d'un munt de desastres naturals, ahir mateix va sortir la notícia de Copèrnicus de que el 2024 ha sigut l'any més calent a Europa i que el continent que més s'escalfa és l'europeu, el mar que més s'escalfa és el Mediterrani.
però veure que el líder del país, de l'economia més gran del món, pensa així i que aplique en estos 100 dies que porta de mandat unes destralades i unes polítiques tan exageradament oposades al que es necessita, potser en un moment tan delicat d'adaptació al canvi climàtic, que és el que hauríem d'estar fent, i ell fa el contrari, o sigui, encara perjudicarà la situació. Ja no és que la ajudarà a millorar, sinó que l'agravarà. Pues mira, inclús a Catalunya s'estan ficant 70 milions d'euros per adoptar investigadors americans d'alt nivell perquè volen marxar. La situació allí és realment dramàtica. La gent s'està veient que no pot continuar treballant fent recerca i a les universitats. I el que deia, ha retallat pues, dels 6.100 milions d'euros que tenia aquesta agència importantíssima americana per estudiar l'oceà i l'atmosfera, que és el clima, perquè el clima mundial depèn dels oceans i les corrents atmosfèriques. L'ha retallat de 6.100 a 4.500 bueno, tot això té l'objectiu de reduir costos cap als estudis del món verd i poder continuar inflant i invertint a la producció de combustibles fòssils, d'aprofitar al màxim possible els minerals i pues, l'economia antiquita, l'economia de meitat del segle passat. Estem fotuts, en parlarem, has tret el tema sobre l'estudi de Copèrnicus, que en parlarem la setmana que ve, perquè també dona per un programa més. De moment deixem aquest programa aquí, aquest programa de Donald Trump, podríem dir, perquè, mare de Déu, ja no és només parlar del què passa, sinó parlar d'ell en si, perquè... És que esto lo que fa, és algo increïble. I bueno, és que mentre doncs, els altres països, com aquí a Catalunya, doncs, vulguin adoptar les mesures eliminades per Trump, les investigacions i programes de recerca que ha eliminat, doncs aquí sempre jo crec que benvinguts seran i mentre es facin en altres llocs, doncs millor. Ara, les coses estan com estan i no crec que és temps per eliminar... Bueno, almenys jo crec que no són... El problema és que sense Estats Units, el planeta es queda coix. Volguéssim o no, és important a tots els nivells, a totes les capes de la societat. Estats Units ha de ser, junt en Europa, la punta de la llança. I ara mateix, i a part, a nivell personal dels investigadors i dels acadèmics, puc dir per la meva pròpia pell, costa molt fer un teu espai propi al món de la recerca. I clar, quan ja quasi ho tenen i estan a la seva terra, a una zona de confort que d'un dia a l'altre te ho tallen tot i que hagis de tornar a emigrar per fer la teva feina, que en teoria has estudiat tant i t'has esforçat perquè sents i creus que és per al bé comú del planeta i després arriba és com a dir per a què han fet tot aquest esforç, no ha servit per res, arriba un zumbat que el voten molts zumbats i llavors Bueno, gràcies Ivan, com sempre, per explicar-nos una mica també més des de la pròpia pell el que sentiu els investigadors, perquè no només ens afecta a nosaltres com a ciutadans, sinó també a gent que s'hi dedica a fer una mica el món més accessible i millor per tothom. Així que gràcies de tot cor i que acabis de passar una bona Setmana Santa. Ens veiem la setmana que ve. I tant, moltes gràcies a vosaltres. Adéu, bon dia. I a vosaltres moltes gràcies com sempre. Ja he dit, ens veiem la setmana que ve amb un nou programa de Món Verd sobre el 2024 com l'any més calorós d'Europa.